Hola. Hola. D'on ets? Soc de Rússia. Bon dia. Bon dia. D'on ets? Soc de Sant Vicenç dels Horts. D'on ets? Jo sóc de la colònia Güell. Hola, d'on ets? Hola, sóc de Sant Vicenç dels Horts. I tu, d'on ets? Hola, d'on ets? Hola, sóc de Catalunya. I tu, d'on ets?